infecció pel VIH es pot tractar amb antiretrovirals, però no es pot curar. Si es deixen de prendre els medicaments, el virus torna a aparèixer a la sang en pocs dies. Això es deu a la presència de reservoris virals, cèl·lules distribuïdes per diferents òrgans del cos que es van infectar i encara conserven al seu interior les instruccions genètiques del virus. Mentre aquestes cèl·lules estiguin latents, com adormides, i no s'activi la producció de proteïnes virals, ni el sistema immunitari ni els medicaments les poden detectar i destruir. Treballem per dissenyar tècniques moleculars i cel·lulars que permetin identificar quines cèl·lules estan més infectades i on s'amaguen.